Alfons Olmo amb el seu grup Vercel ha tret nou disc aquest mes d'abril. Es tracta de Ras, un treball sobre l'aire que tanca un cercle amb els darrers tres discos del grup que feien referència a l'aigua, el foc i la terra. Aquest darrer disc es completarà amb 10 cançons més que sortiran al mes de setembre. I és un doble disc, vol dir que hi ha una segona part, 10 cançons més, que vindran al setembre. Tot això es reunirà en un llibre disc que té un títol que es diu Bifocal, i bueno, pues, tot el que és l'obra aquesta de dos discos i un llibre circunden al voltant de l'element aire. Olmo, afincat a Cardedeu, començarà la gira el proper 13 d'abril al Barnasants. Després tocaran escenaris com el Harlem Jazz Club. Olmo espera que la sonoritat del directe s'adapti al màxim possible a la del disc. I en aquest cas jo crec que amb el company, el Raúl Lorenzo, les percussions, la bateria, buscant eixa rítmica una mica més nua i més senzilla, però al mateix temps tímbricament interessant. Després el Marcel Ferrer al baix i els teclats, que també és un element nou en nosaltres, els teclats, els pianos, etc. Jo crec que aconseguirem el que és el directe que s'acosta més al disc, no? Vercel ha treballat estils com el rock o el pop independent i en aquest últim treball han intentat fer una síntesi aprofitant també components de la música tradicional.